La Paula es troba un dia a un diari que va escriure fa 32 anys, i allà hi troba una relació que va tenir d'un primer amor a Göteborg, en un concert de Depeche Mode, on durant 3 dies va viure una relació molt bonica, però que es va trencar de sobte. I el que busca és què va poder passar. Per això necessita el partner, a la persona amb la que va viure aquests 3 dies, i el ve a buscar. Aleshores, vol entendre què va passar en aquest passat, en aquesta ruptura, per entendre una mica qui és, i perquè aquesta manera de fer l'ha marcat durant tota la seva vida. Al darrere del personatge de la Paula diria que hi ha un misteri, no? Ella es presenta com una dona que parla només del passat, no sabem ben bé qui és en el present. Sembla una persona nostàlgica, però potser ben bé no serà ben bé la nostàlgia el que realment ve a portar. No és la seva carta de presentació final, sinó que hi ha alguna cosa al darrere, hi ha un misteri gros d'aquest personatge que es desvetllarà durant l'obra.